Bones, sóc el Nil de la Comuna i avui us vinc a explicar com es juga a Pis a Pis. Com ja sabreu, Pis a Pis és un joc de cartes de dues persones d'una durada d'uns 10 minuts i per a persones de més de 8 anys, és el que nosaltres recomanem. Llavors, com es juga Pis a Pis? Ens hem d'imaginar que hi ha un bloc de pisos que té 6 plantes, una planta 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I que cada persona té en propietat la meitat de l'edifici. És a dir, una persona té en propietat les portes A, l'altra persona té en propietat les portes B. Com es guanya? Arribant al teu torn amb els 6 pisos jugats. És a dir, quan tu has jugat les 6 plantes, l'altra persona encara té un torn per intentar poder fer algun canvi. Quin és el desenvolupament del joc? Es reparteixen 3 cartes a cada persona i la resta es deixen en un bloc de cartes per robar. Llavors, cada persona el que pot fer durant el seu torn és jugar una carta i robar-ne una altra, o en el cas de que no li interessi jugar o no pugui jugar, el que fa és en descarte una per robar-ne una altra. No s'han de jugar en cap ordre, es pot començar per la planta 1 o per la planta 6 i es poden anar saltant, no hi ha cap tipus de restricció. Llavors, hi ha diferents cartes amb diferents efectes. Tenim les cartes sense mascota, com pot ser aquesta, per exemple. Aquestes cartes no tenen cap tipus d'efecte i és tal qual el seu valor de planta i el seu color. Això seria un 3 groc. Tenim les cartes amb mascota, les quals podem trobar cartes amb gats o cartes amb gossos. En el mode bàsic, que és el que estem explicant ara, aquestes dues no s'han de fer cas les mascotes i, per tant, es juguen igual que les cartes sense mascota. Són purament pisos de colors. Tenim les cartes regal. Aquestes cartes el que ens permeten és jugar-la i, a més, poder fer una altra cosa. Si la següent també fos una carta regal, podríem arribar a jugar una tercera. I llavors robaríem tantes cartes com fossin necessaris per tenir 3 cartes a la mà. Cartes explosiu. Aquestes cartes es poden jugar de dues maneres. La podem jugar com una carta 1 groc, llavors l'explosiu no té efecte, o la podem jugar com un explosiu i podem fer fora una de les cartes que estiguin ja jugades, qualsevol de les 12, tant nostres com de l'altra persona. En el cas de que la juguéssim com a bomba, aquesta carta, després de fer l'efecte, es descartaria. Tenim les cartes escombraria. Aquesta carta el que fem és posar-la a un espai buit de l'edifici de l'altra persona i en aquell pròxim torn l'altra persona el que pot fer és descartar una carta de la seva mà i tornar-ne a robar una i llavors ja es podrà descartar aquesta carta. No pot fer altra cosa. I sí, és important que quan volem jugar aquesta carta l'altra persona ha de tenir un pis lliure on poder-la posar. Llavors tenim 3 comodins, només hi ha 3, un de cada color, i es pot jugar en la planta que es vulgui. I llavors tenim la carta lladre. La carta lladre el que ens permet és poder robar la carta de la persona adversària i col·locar-la al nostre costat d'edifici. La carta mai ens la podrem quedar, sempre s'ha de jugar, per tant no podem robar una carta si ja tenim una carta en aquella mateixa planta. És a dir, en aquest cas d'aquí, amb un 3 i un 3, cap de les dues persones podria jugar una carta lladre perquè l'altra persona també té el 3. I una nota important per carta lladre és que les cartes comodín, quan es juguen i prenen un valor, aquest valor ja no pot ser canviat. És a dir, si la persona de les portes A ha jugat el comodí blau com a 2, si l'altra persona li roba, ha de ser un 2 blau també. El que no pot ser ara és que la robi i la passi a un 4. No, ha de seguir prenent el mateix valor. Per últim, comentar que en una mateixa planta no poden conviure mai el mateix color. És a dir, per exemple, que a la planta 3 hi hagi groc i vermell és correcte. Però mai pot estar en una mateixa planta els dos colors. Llavors, quin és el color que venç l'altre? Sempre és el segon. És a dir, si ja hi hagués un 3 groc i aquesta persona juga un 3 groc, fa fora el primer.
I al contrari, si hagués estat el primer 3 i arriba aquest 3 aquí, aquest fa fora l'altre. Anem a aprendre ara com es juga al mode salvatge. Els pisos amb mascota prenen força. Llavors, ara, les cartes que tinguin un gat o un gos ja no poden ser expulsades pel color contrari, sinó que han de ser expulsades per l'animal contrari. Dit d'una altra manera, si una persona tira aquesta, com que aquesta carta aquí és una carta gat, no la pot fer fora per tenir el mateix color. Per tant, aquesta aquí no pot ser jugada. Com es pot fer fora aquesta? Doncs jugant una carta del mateix pis, però amb l'animal contrari, com podria ser aquesta o com podria ser aquesta. Com que aquestes dues són cartes gos, fan fora a la carta gat. Aquí hi ha un petit matís important a tenir en compte, i és que, com he dit, si aquesta és la que juguem segona, no és compatible i per tant no es pot jugar perquè no pot fer fora el gat. En canvi, al revés, si ja està jugada una carta vermella i juguem una carta vermella amb gat, aquesta, com que era la primera, sí que és feta fora, perquè no té gat i per tant no segueix aquest ordre de prioritats. La diferència important a tenir en compte entre quina és la primera que entra de les dues. Si una carta normal o una carta amb mascota. I per altra banda, què passaria si fossin el mateix animal? És a dir, fossin dos gossos o fossin dos gats. Llavors, en aquest cas, no es fan fora i, al contrari, es crea una amistat i aquestes dues cartes ara són intocables. Llavors, no es poden explosionar, no es poden robar, no es poden fer fora. Són intocables i queden ja fixes per la resta de la partida. I com es juga al mode expert? Al mode expert juguem igual que al mode salvatge i afegim una cosa més. Mai dues plantes d'una mateixa part poden ser del mateix color. Per tant, aquestes dues d'aquí estan malament. Mentre que en aquest cas d'aquí, ara sí que estarien bé. O així també estarien bé. És important tenir en compte que si ara tenim un lladre i ens trobem en aquesta situació, no es pot robar el 3 perquè el mode expert no permet dos plantes de contacte tinguin el mateix color. Per tant, el lladre ara només el podem utilitzar per a robar aquest d'aquí. I ja està, ara heu après a jugar els 3 modes de pis a pis. Esperem que ho gaudiu molt i si teniu qualsevol dubte o qualsevol cosa que no heu entès, no dubteu en contactar-nos a través de les nostres xarxes socials.